La Comunificadora és un programa d'impuls de l'economia col·laborativa Procomú que es fa des de Barcelona Activa. És la segona edició, aquest any ha sigut la segona edició. Es veia la necessitat de que hi hagués un instrument, diguéssim, per acompanyar els projectes, per ajudar-los a buscar la seva viabilitat amb un model Procomú, com a projectes, diguéssim, per comunicar-los, no? Per fer-los entrar en la lògica d'una economia que fica en el centre el compartir en lloc de ficar en el centre la transacció. Estàvem en un moment en què l'economia anomenada col·laborativa, però bàsicament economia de plataforma extractiva, estava tenint un impacte i està tenint encara un impacte molt fort, i el que no podia ser és que des de les institucions públiques es seguís promovent un model d'emprenedoria basat en startups que el seu èxit és primer obtenir un capital d'inversors per després ser comprades per una multinacional, a vegades per enfonsar el propi projecte. Per tant, el que es demanava són projectes que s'impulsen perquè es mantinguin i que s'impulsen perquè fan una contribució en el bé comú. El que fa el programa és oferir diverses accions que ajudin a buscar aquesta viabilitat i a comunicar el projecte. Per una banda hi ha una part formativa en la que s'entren en els models de negoci procomuns, es busquen models existents i per què estan funcionant, sobretot perquè són sostenibles. També hi ha altres formacions complementàries com conèixer eines lliures que poden ser útils en el projecte o veure quines fonts de finançament es poden utilitzar i altres qüestions d'aquest tipus. També hi ha tallers en els que realment llavors es treballa amb els propis projectes, amb dinàmiques de grup en les que vas veient com articular aquell projecte. I després hi ha una part d'assessoraments, hi ha un acompanyament, hi ha una tutoria per cada un dels projectes, hi ha una figura d'una persona que és la seva tutora, i després hi ha assessoraments amb una borsa àmplia d'assessors amb coneixements molt diversos que els hi poden resoldre qüestions concretes. En certa manera, aquest tipus de projectes tenen un caràcter experimental, no perquè aquesta economia sigui molt recent, en realitat l'economia del Procomú sabem que és ancestral, des dels boscos, les pastures, els forns comunals i aquestes coses, i a més s'ha actualitzat en les últimes 3 dècades amb el software lliure, les tecnologies lliures, Arduino, Wikipedia, etc. Però d'alguna manera s'està ampliant, està anant a altres sectors on no havia anat, i al ficar-se en altres sectors i en altres formes de funcionar s'ha d'experimentar quin model de sostenibilitat es pot trobar. Tenim exemples i els podem veure per què han funcionat i els podem traslladar a l'altre sector i adaptar-lo. A Barcelona tenim una tradició forta d'associacionisme, tant cultural com de barri, com d'esplai. Tenim una tradició forta de cooperativisme que ja ens ve de bastant enrere, del XIX, dels principis del segle XX fins als anys 30, que es recupera als anys 70 i que torna a tenir una altra onada ja cap als anys 90 i 2000. Tenim, per tant, un entorn fort en aquest sentit. Tenim un entorn fort també del que podem dir l'ecosistema dels procomuns, dels hack meetings, del Free Culture Forum, de cultura lliure i de tots aquests àmbits que s'articulen a través de grups informals i de trobades en les que es va articulant tot un ecosistema i que té a veure també amb un ecosistema global. Però potser sí que hi ha una especificitat a Barcelona o a Catalunya en el que es posen en joc tots aquests àmbits que en realitat en aquests moments estan en confluència. Cadascú té la seva pròpia tradició i s'està buscant com confluir perquè comparteixen molts valors comuns. Amb un enfocament d'un projecte empresarial convencional, normalment el grup impulsor està en el centre i és el que decideix les coses i també és el que recull el benefici de la producció de valor. Si comuniquem un projecte, el que busquem és quins actors hi ha i que hi hagin relacions justes entre ells, i a vegades podem veure que és el consumidor o l'usuari el que ha de ser el que tingui el paper més important en la governança. Per això recorrem en els instruments que ens dona el cooperativisme,
que té solucions de fa anys per a aquestes coses, com les cooperatives de consum, o de serveis, o de treball, o d'habitatge, etc. Hi ha diverses fórmules cooperatives que en aquesta confluència entre el cooperativisme i el procomú trobem que ens donen solucions per tractar aquesta governança procomú. Aquestes dues primeres edicions de la comunificadora podem dir que són un primer experiment de com acompanyar projectes per l'economia col·laborativa procomú, però això està dins d'una idea més àmplia que estem treballant diferents actors, tant a nivell local com a nivell internacional, construint una xarxa per arribar a fer un veritable ecosistema d'acompanyament. Crec que això és un moment molt interessant i també personalment estic aprenent moltes coses treballant amb aquests projectes i treballant amb els projectes de la comunificadora, que són gent que venen amb una idea que té aquesta dimensió social i que també busquen i troben maneres que tu no t'esperaves de resoldre aquestes qüestions, no?